La ruta s'inicia al monument a Joan Güell, a la Gran Via amb la Rambla de Catalunya, i s'acaba també amb un altre monument, Antonio López. Tots dos, que a part de ser consogres, van ser comerciants de les Índies, de les colònies espanyoles a les Antilles, van retornar, es van instal·lar a Barcelona i van invertir la seva fortuna en el desenvolupament de la ciutat. Entremig dels dos monuments es passa per edificis significatius d'aquesta herència colonial a la ciutat i també es passa per espais molt representatius de l'esclavatge a l'època medieval a la ciutat. Als segles XIV i XV, Barcelona va ser una ciutat del Mediterrani amb molta presència d'esclaus a la societat barcelonina. Es calcula que un 10% dels barcelonins d'aquella època eren esclaus. Perquè així no podien la classe popular pedir aumentos de sueldo. Era una mano de obra gratuita per al dueño. Hay una dificultat enorme per a poder certificar quién era traficante y quién era comerciante. Porque muchos archivos, sobre todo los familiares, han sido destruidos para borrar la huella del tráfico de esclavos. Hi ha documentació, però la memòria segueix sent aquí. Aquesta memòria, diguéssim, destacada, i jo penso que encara commemorada per certa gent. Llavors, com a mínim, posar això sobre la taula i discutir permanentment aquests monuments, aquests espais, doncs des d'un punt de vista professional, però també des d'un punt de vista de la participació de la ciutat i la ciutadania que opinin sobre quina és la seva relació pròpia, no?, amb aquest passat i fins i tot amb aquests personatges, perquè tampoc negarem aquest conflicte, la relació de la ciutat amb el personatge. I aquí ja entren els expertos, sociòlogos, arquitectos, historiadores, periodistes, aficionados a la història, para empezar la reflexión, y todo esto lo intentaremos recoger desde el Observatorio de Memorias.